Aquest dimarts, Llançà va viure una jornada de fe i devoció amb la celebració de la tradicional pròcesa de la Mare de Déu del Carme, a la qual van assistir aproximadament 1.000 persones. La pròcesa, que és un dels esdeveniments més esperats del calendari religiós del poble, i va ser un veritable èxit. L'esdeveniment va començar amb la solemne missa oficiada per al bisbe de Girona, qui va destacar la importància de mantenir vives les tradicions i la devoció a la Mare de Déu del Carme, patrona dels mariners. Un total de 30 dones i noies van tenir l'honor de portar la imatge de la Mare de Déu del Carme durant el recorregut, mentre que els homes de la confraria les acompanyaven, assegurant que la pròcesa es desenvolupés amb la dignitat i el respecte que mereix. Estem a la Pineda del Port, a davant de la capella de la Mare de Déu del Port, mai millor dit, dia del Carme, amb un grup de noies, amb el grup de noies que portaran la Verge. Som 26, em sembla, i les nenes petites. Som cap a 30. Molt bé, molt bé. Suposo que us barallleu per portar la Verge. Sí, perquè a totes ens fa molta il·lusió. A mi especialment, per exemple, perquè la meva àvia ja la va portar. Ja t'ho volia dir, escolta'm, sí. Aquesta Verge l'ha passejada als vostres pares, les vostres mares, sí. Les vostres àvies, les sí. Vostres besàvies. Sí, per això fa tanta il·lusió, que no es perdi la tradició. No, home, no s'ha de perdre mai, això. Mai. Si algun dia la gent del Port va a missa, és el dia del Carme. Sí, senyor, no hi fallem mai. Cuideu quin goig que fan, aquesta mainada, que són les primeres, la primera vegada que portaran la Verge del Carme, la Verge del Port. Esteu contentes? Sí! El poble de Llançà es va volcar en aquesta celebració, mostrant una vegada més el seu compromís amb les tradicions religioses que uneixen tots els seus habitants.